Arcadi García Sanz fue profesor de Historia del Derecho en la Universidad Jaume I desde su fundación en 1991 hasta el año 1998, algún tiempo después de su nombramiento como profesor emérito. La universitat és una institució que és molt antiga i que ha anat adaptant-se a totes les circumstàncies. Actualment hi ha qui diu que la universitat no té futur. Jo pense que sí. El que està necessitat de reformes, de renovacions y de todas esas cosas. Era considerado el máximo conocedor del derecho histórico valenciano y en especial de los fueros de Valencia, a los que había dedicado una gran parte de su vida investigadora, en especial con la publicación de la edición crítica de los fueros que había hecho conjuntamente con el profesor Germà Colón. Jo, com saben vostès, suposo que saben, jo ha sigut una espècie de Sant Joan Batista del dret valencià, sí, perquè era el que pedricava en el desert, era jo, i tot ho feia jo. Així se trataria de fer una miqueta de centret d'estudi del dret valencià. Perquè el dret valencià no ha estat gens estudiat, i això jo no li dono la culpa a ningú. La culpa la tenim nosaltres, els valencians, no la té ningú de fora, no hi ha cap fantàstic. Som nosaltres que hem sigut així de deixats. I és una edició dels furos de València que havien fet, que estem fent, perquè realment encara no l'hem acabat, encara molt l'hem d'acabar. L'hem acabat d'unes coses, però l'edició encara no està completa. De l'editorial Barcino, que l'havien fet a un senyor que li diuen Germà Colón, que és professor a la Universitat de Basilea, que està ahí davant. El año 1996 escribió su último libro publicado en vida, titulado Institucions de Dret Civil Valencià. Fue el primer estudio de conjunto sobre la materia hecho a partir de los textos de los fueros de Valencia, pero lo realizó con criterios y metodología actual para que pudiera ser referencia para la redacción de otros estudios sobre esta importante rama de nuestro derecho. Dret civil valencià. Però és que el dret civil valencià actualment hi ha dret civil històric i dret civil vigent i s'hauria d'estudiar tot i tratar de lligar una cosa en una altra i no fer coses com s'han fet fins ara, i jo seguís sense acusar a ningú de posar coses de dret valencià preses de la quinta forca, i això no hauria de ser, havent precedents i bons precedents en el dret històric propi. La manera com ha fet jo aquestes institucions és una manera senzilla, lo senzilla que ha sabut. Realment no és que jo l'hagi fet a paburros, perquè no l'ha fet a paburros, però les ha fetes perquè qualsevol en una cultura jurídica, diguem, ínfima, un estudiant, per exemple, que puga entendre aquestes institucions de valencià i que puga treure-li, diguem, el profit al dret valencià, al dret civil valencià. La Universidad Jaume I conserva el manuscrito de estas institucions, así como un número importante de las publicaciones del profesor Arcadi García, que contribuyen a perpetuar su memoria y su esfuerzo permanente por la recuperación del derecho propio del pueblo valenciano.